Sens dubte, l'aspecte saludable a primera vista li dona la celebració de l'any del llibre i la lectura. Com que no hi estàvem acostumats, enguany els lectors i amants de la literatura ens hem trobat desbordats per un calendari de celebracions i promoció de la lectura extraordinari. Això semblava Disneylàndia. Perquè la literatura catalana no té un problema de qualitat, però sí que el té de coneixement i difusió en molts casos d'aquesta qualitat. És ben difícil, per no dir gairebé inexistent, la presència de literatura que s'edita fora de Barcelona a Barcelona. I cal dir que aquestes editorials, mitjanes i petites, situades en altres ciutats, fan aportacions de vegades molt més interessants a la literatura catalana que els grans grups editorials ubicats a Barcelona. Mai com ara hi havia hagut una pedrera tan notable de joves autors i de noms consolidats, de novel·les que aposten per buscar la qualitat i el públic al mateix temps. Hauríem de poder donar tant a la poesia com al teatre, així com a la narrativa breu, una presència i una valoració que els atencés a la novel·la. Són gèneres menys tinguts, que no donen diners i que per tant resten oblidats tant pels lectors com pels editors. Cal reivindicar-los. Un dels aspectes que caldria reforçar incrementant les iniciatives ja existents és el de destinar més recursos a la traducció a altres llengües d'autors catalans, presentar-los i difondre'ls en comptes de perdre les energies en reflexions fora de lloc. Caldria que hi hagués menys premis a obra escrita, aquells totxos insomníacs que vaguen pels certàmens de mig país, i en canvi més suport a l'acte de la creació literària. Més ajuts econòmics a projectes literaris, per exemple, però també més infraestructures, com ara residències per autors i traductors, o incentius per l'assaig literari, que és el gran oblidat. En la part negativa del balanç, ens trobem amb que el creador literari està més atrapat que mai en la dicotomia entre el llibre com a producte a vendre i el llibre literari, jo l'indic, font de plaer, de reflexió, d'experimentació. Però potser aquest és un signe de naturalitat cultural que les editorials ens guiïn sobretot per qüestions comercials i no patriòtiques i que els editors independents, els petits, siguin els que de debò busquen el risc i aposten per la literatura. Al capdavall, això també és el que passa a les cultures normalitzades de mig món. Crec que qualsevol creador interessat a dir alguna cosa diferent o que vol anar més enllà dels tòpics, perquè clar, si no ja no és creador, no és copiador, però si realment vol anar més enllà dels tòpics, es troba sempre en aquesta posició marginal i això sembla que s'oblida molt sovint. No? Al meu entendre, el primer factor de desequilibri prové del món editorial català, de la deserció continuada dels editors. Les majors, per dir un nom, doncs ja no troben més Don Browns ni troben tota aquesta gent i estan fent virgueries per buscar. I han deixat un camí obert que fa 10 o 12 anys no hi eren perquè encara ho controlaven, a les petites editorials. La concentració empresarial de la darrera dècada ha anat reduint el compromís cultural de bona part dels editors. Ara, a més, d'una manera especial, durant aquest any que s'ha acabat, gairebé ha fet desaparèixer els segells catalans, o si més no, la mirada catalana dels segells editorials del país. Però mai com ara, tampoc, i aquí ve la paradoxa, els editors catalans s'havien escaquejat tant. Ho pronosticava l'any passat aquí mateix el Manel Oller. Amb la concentració dels grans grups, moltes editorials catalanes, o unes quantes com a mínim, s'han convertit en simples col·leccions d'editorials castellanes. Així, la reducció del nombre de títols publicats, que en principi no ha de ser una mala notícia si les coses es fan bé, ha anat en detriment sobretot dels noms joves, dels experiments, i a favor de les vendes fàcils i de les traduccions d'èxits. Els llibreters, tot i que no tots converguem, no tots pensem igual i totes aquestes coses, sí que a nivell general estem molt contents del Premi Llibreter, entre altres coses, perquè hem aconseguit connectar amb els lectors i hem demostrat que sabem vendre. Els llibres existeixen en la mesura que existeixen els lectors. I tots sabem que en això estem coixos. A més, la població catalana està canviant. Cada vegada hi ha més immigració, que són nous lectors potencials. Crec que cal atendre també aquest nou factor amb energia i sense ignorar-lo. El que pronostico és una rebel·lió dels lectors. I crec que perquè sigui possible i que ens convertim en gent amb criteri exigents i que sapiguem on poder tenir dret a llegir el que ens és proper i el que s'ha escrit, especialment pensant en nosaltres,
Doncs com deia la Imma, s'ha de tenir en compte les noves generacions i que només a través de la formació dels joves podem tenir lectors que no acceptin comprar res de tot això que se n'hi diu literatura i no ho és. La discussió estètica i el debat literari són gairebé inexistents i a tot estirar el substitueix l'escàndol baladrer des de l'interès descarat amb mala intenció contrastada. Voldria recordar un any més l'escàs espai de la crítica que amb poques revistes literàries i amb una difusió més aviat clandestina carreguen tot el pes de la crítica literària en els ressenyadors de suplements literaris. Sovint han de comprimir en dos fulls una colla d'opinions que donarien per 6 o 7 pàgines més raonades. Mai com ara hi havia hagut una projecció internacional tan viva. Les iniciatives que du a terme el Ramon Llull i la Institució de les Lletres, el fenomen Albert Sánchez Pinyol i la nominació de la cultura catalana com a convidada a Frankfurt han obert les portes a la traducció de molts autors a l'estranger. Ens n'anem sortint sobretot perquè d'una manera o altra hem modernitzat les llibreries, hem tecnificat les llibreries i hem fet una aposta sobretot en agrupar-nos. Ja. Els narradors tenim una responsabilitat que de vegades no assumim. Jo crec que de vegades, escudant-nos en que som una peça fràgil del sistema editorial, no ens fem prou sovint aquesta pregunta que jo proposaria com a pregunta final. Col·laborem o no col·laborem prou a desmuntar les perversions del sistema que tots coneixem? Que l'ambició literària deixi de ser confosa amb l'ambició personal insaciable i injustificable. Que l'esperit crític deixi de ser confós amb l'insult personal, l'agressió al suposat adversari, la negació de la mateixa pràctica del debat.